Yo siempre lo digo, lo pongo ejemplo para las generaciones del fútbol base, que se miren en él, en, en mucha gente, pero sobre todo en él. Porque no iba pendientes, no se peina el pelo, no se pinta el pelo, no. eh, todos saben que es el mejor y juega 20 minutos y no se quejaba, lo pongas donde lo pongas, no se queja, y siempre juega bien, y siempre entrena bien. Y cuando está lesionado, está de mal humor, porque quiere volver y quiere ayudar, y esa gente no, no tiene precio. S'havia estat cultivant per Grècia i havia après que és tan important viatjar. I jo escoltava i deia, sí, sí, clar, clar. Son pare acumulava grans riqueses. Vaig dir, caram, en aquest cas anul·li, si us plau, la cervesa i posi'ns el bicar. Li va semblar genial. Va fer un grupet, em va mirar i va dir, Vull veure com viuen els altres. Vull fer les coses que fa la gent normal. Vull dormir amb qui dormen els altres. Ficar-me al llit amb gent normal com tu. I, assumint aquest paper, vaig dir Bé, veurem què s'hi pot fer. Vaig passejar-la pel mercat del barri semblar un escenari adequat per va començar. Vaig dir, d'acord, ara fes veure que no tens ni un duro. I va riure i va dir, quina gràcia, que bo que estàs, ets molt divertit. Doncs, francament, maca. no em sembla que ningú estigui rient aquí. Ja tu has pensat que això viure com ho fan els altres, veure les coses que No m'interessa, em riu el pulmó, si ho fan els altres. Però no t'estranyis si et gires, que riguin de tu, que no et sorprenguis si estan farts. Diu que pujo ganes, sé com és la gent normal. Normal com tu, vull dormir amb gent com tu. Vull dormir amb gent normal com tu, vull dormir amb gent normal.